paraula al diputat Marc Vidal. Gràcies, presidenta. Òbviament, començar lamentant la mort que ens ocupa i traslladant el condol a la família, agrair la compareixença del senyor Villaseca i el seu equip, agrair també la presència de les persones que ens acompanyen, agrair també al tercer sector una carta que ens va fer arribar ahir, com a mínim uns quants grups pel que sé, i que per una sèrie de preguntes per traslladar-los a vostès en relació a la proposta que han presentat públicament de mesures que vostè s'hi ha referit indirectament, que si em dóna temps en la intervenció les hi preguntaré i si no les hi donaré en mà perquè tingui a bé contestar-nos-les. Deixi'm començar per aquí, perquè vostè ha parlat mentre no tinguem el protocol i ha citat alguna de les mesures. Deixi'm dir-li que encara que lògicament algunes d'aquestes són positives, nosaltres les considerem insuficients i en aquest sentit, tant amb el contingut com en les concrecions, coincidim amb això que li deia que diu la taula del tercer sector. I miri, lamentem que es posin en marxa com a conseqüència de la pressió pública i de la impopularitat que genera una mort. És trist, és molt trist. Fa molt de temps que podien haver posat en marxa i potser haguéssim pogut evitar situacions lamentables. Nosaltres creiem que les empreses subministradores de serveis bàsics, com els que vostès presten, tenen una responsabilitat social de la que potser no sé si són prou conscients perquè actuen senzillament com una empresa més. I nosaltres podem entendre les justificacions, totes les justificacions que ens pugui fer des de la perspectiva d'una empresa que ofereix un servei i unes prestacions i que necessita obtenir uns beneficis per poder seguir competint en un món globalitzat i que, per tant, requereix seguretat jurídica, etc. Segur. Però és que tenim un problema conceptual. És que nosaltres creiem que les empreses que ofereixen aquest tipus de serveis bàsics no haurien d'existir com a tals empreses privades en competència en el món global. Clar i català. Que el servei que vostès ofereixen hauria de ser un servei nacional, no amb costos de mercat, sinó amb costos socials. És a dir, si fos per nosaltres, vostès estarien nacionalitzats. Com que sabem el món en el que vivim i una cosa és el que es desitja i l'altra és el que hi ha, entenem que és bàsic que estigui regulat el seu servei i no a l'arbitri de la lliure competència. Per això es fan lleis com la 24/2015. I suposo que per això, en contra d'aquest principi, vostès presenten recursos perquè defensen els seus interessos com a empresa privada. Doncs miri, no hi estem d'acord, perquè això té les conseqüències que té i algunes, indirectament, lamentablement ens han portat fins aquí. Vostès ofereixen un servei bàsic i aquest servei s'ha de garantir. Vostès tenen guanys escandalosos a costa d'aquest servei bàsic que tothom necessita. Per tant, vostès han d'assumir la quota de corresponsabilitat social que en conseqüència els correspon. Si vostès no són capaços d'assumir això, no són el tipus d'empresa que convé al nostre país. Vostès han culpat el govern de la situació, de no tenir instruments prou clars per fer front a la pobresa energètica. Parlen del protocol. I miri, li diré que tenen una part de raó. Nosaltres hem presentat en l'actual projecte de pressupostos que el govern garanteixi el desplegament dels articles no impugnats de la llei 24/2015 i que podien estar en funcionament. La signatura de convenis amb vostès en seria un. La definició dels llindars màxims de les despeses destinades a subministraments bàsics, la regulació de les comissions de sobreendeutament, el reglament de garantia dels subministraments bàsics, l'elaboració d'un cens per a detectar tots els habitatges que no compleixen la funció social, la mobilització per un ús social de pisos d'entitats financeres i grans tenidors, la imposició de multes, si cal, i sancions a les empreses subministradores quan en tingui coneixement l'Agència Catalana del Consum per tots els talls de subministrament que executin sense haver aplicat rigorosament el principi de precaució. Tot això encara no ho ha fet i li demanem que ho faci. Li demanaria jo a vostès la seva opinió de tots aquests temes, si estan d'acord o no hi estan d'acord. Per tant, cert que la llei 24/2015 obliga l'administració a arribar a acords amb les empreses subministradores perquè aquestes donin ajudes o descomptes significatius. Cert que l'administració s'ha mogut a pas de tortuga en aquest tema, però cert també que vostès han posat tants pals a les rodes com han pogut perquè això els tocava a la butxaca dels seus comptes de resultats. I aquest és un comportament correcte des d'una òptica empresarial, però indigne des d'una òptica social. I és des d'aquesta òptica que creiem que s'ha d'enfocar aquest tema. És des d'aquesta òptica que hem presentat diverses mocions i resolucions en aquest Parlament perquè es reguli el servei que vostès presten, especialment en casos de pobresa. I és des d'aquesta òptica, la social, que hem donat suport a la ILP que va permetre l'elaboració d'aquesta llei. Ens alegrem de l'acord entre administracions per establir un conveni per donar compliment a allò que demana la llei 24/2015 després de 16 mesos.
massa tard per a algunes persones, com podran entendre. Però compartim les valoracions que fa precisament l'Aliança contra la Pobresa Energètica en relació a que és un pas positiu però encara insuficient perquè la suposada corresponsabilitat els deixa a vostès encara un marge de maniobra enorme per seguir prioritzant els seus beneficis empresarials. M'agradaria que em fes una valoració d'aquest pacte, del pacte que s'ha arribat sobre els convenis, i quin serà el seu comportament en relació a facilitar l'establiment de convenis per evitar els casos de pobresa energètica. I miri, hi ha una realitat que és que, per aquí s'ha dit, l'electricitat i el gas costen a Espanya, en general, més que la majoria de països europeus. Segons Eurostat, la quarta més cara de tota Europa, darrere d'Irlanda, Dinamarca i d'Alemanya. Però és que a tot l'Estat no hi ha una política específica dirigida a prevenir la pobresa energètica que garanteixi uns consums mínims vitals a totes les famílies. Mentrestant, les grans companyies energètiques segueixen obtenint beneficis milionaris i la pobresa energètica va en augment. Miri, el compte de resultats de les 3 grans empreses elèctriques, entre elles Gas Natural Fenosa, entre gener del 2008 i finals del 2015 dona uns beneficis de 20 milions d'euros diaris. Acumulen uns guanys de 56.624 milions d'euros des que va començar la crisi i al mateix temps ordenen talls de llum, o en aquest cas de gas, per deutes que fan riure sense aplicar el principi de precaució. Ho veu com això no pot ser? Potser sí que és una qüestió d'organització, com vostè diu, però la voracitat econòmica dels oligopolis fa que en alguns casos ho puguem posar en dubte. Per això hem presentat també al Congrés dels Diputats, el grup En Comú Podem, una proposició de llei que estableixi l'energia com a bé públic, que reguli el sistema de subministraments bàsics per establir tarifes progressives, que legisli la prohibició dels talls de subministrament aplicant el principi de precaució i que responsabilitzi les empreses econòmicament a l'hora de garantir un subministrament mínim i descomptes en les factures. També m'agradaria que em digués l'opinió que li mereixerien aquestes mesures en el cas que es poguessin aprovar. I miri, calen canvis. Fins ara tota la responsabilitat era assumida pels serveis socials dels municipis. Cal que vostès, com a subministradores, assumeixin la seva responsabilitat. Però vostès no volen anar més enllà d'algunes mesures o fins i tot del bo social, que no és prou útil per resoldre el problema i els eximeix a vostès de cap altra responsabilitat. Calen eines per fer possible aquest canvi de paradigma i confiem que vostès hi siguin. Calen instruccions clares sobre mecanismes de protecció social per afrontar l'emergència en aquest àmbit. Cal facilitar la signatura de convenis entre administracions i companyies subministradores. Calen punts d'assessorament energètic i cal una garantia per als subministraments bàsics. També m'agradaria saber la seva opinió al respecte d'aquests punts que els hi he dit. És que sap què? Som una societat avançada. No som una selva ni som una tribu. I fins i tot a la selva les tribus que hi viuen tenen clar que han de treballar pel bé comú. Aquesta és la diferència que hauríem de ser capaços d'entendre. No sé si em queda temps per fer-li les preguntes de la taula del tercer sector. Són 10 preguntes, són molt llargues, 2 minuts. Llegeixo tal qual, o si no ens ho compartim amb la gent de darrere perquè crec que ho hem redit tot. Diu, ens podria desglossar la partida específica de 4,5 milions d'euros per lluitar contra la pobresa energètica presentada aquest dimarts? 2. Podria concretar les funcions, les tasques i els objectius de l'equip de 60 persones que afirmen tenir contractats per aquesta àrea i si estan incloses en aquesta partida de 4,5 milions d'euros? 3. Podria concretar el seguiment de les persones vulnerables que contempla la proposta i si aquest seguiment serà administratiu, econòmic o social? I faran partícips les administracions públiques d'aquest seguiment? 4. Com es coordinarà l'empresa amb els serveis socials i les entitats socials que eventualment atenguin les persones vulnerables? 5. Pensen signar el protocol presentat fa unes setmanes pel govern català, diputacions i ajuntaments per fer front a la pobresa energètica? Col·laboraran en el fons que la llei contempla destinat a polítiques de prevenció contra la pobresa energètica? 6. Creu responsable destinar només el 0,4% dels seus beneficis per fer front a la pobresa energètica? 7. Creu just que la seva companyia no participi en les ajudes que reben les persones vulnerables mitjançant el bo social, tal com ha sentenciat el Tribunal Suprem? 8. Quina part de l'article 6.4 de la llei 24/2015 que impedeix fer un tall de subministrament sense sol·licitar prèviament un informe als serveis socials municipals no entén la seva companyia? 9.
La seva companyia té algun sentiment de culpa pel que va passar a Reus el 14 de novembre de 2016 i que va provocar la mort d'una dona en el seu domicili? 10. La suma de les retribucions del Consell d'Administració de Gas Natural Fenosa, en el que s'inclou un expresident del govern i un exministre, és de 7.388.000 euros. La mitjana de la factura de llum d'una llar vulnerable és de 48 euros aproximadament. És conscient que les retribucions del seu Consell d'Administració permetrien assumir la despesa anual de gairebé 13.000 famílies en situació de vulnerabilitat? Considera normal aquesta desproporció? Són preguntes que fa la taula del tercer sector i que senzillament els hi traslladem. Acabo, ja estic. Gràcies. Gràcies, diputat.